mateix ja estem acabant, hem enregistrat, hem passat una mica de calor, però està sortint de fàbula. Molt maco, molt maco. Jo m'he posat molt nerviosa i em sabia la lletra de les cançons. Però, bueno, al final sembla ser que ha sortit prou bé, però estem a final i falta moltes coses a fer encara, Ja com sortirà, espero que bé. Sí. Bueno, doncs per mi ha sigut una experiència nova, això d'anar a enregistrar la cançó. Hem patit molta calor, ens ho estem passant molt bé. Sabeu què és el prioritari? Que ara us ho passeu bé vosaltres. Jo avui no tenia ganes de venir. Jo tenia ganes d'anar a la piscina i he pensat, ara cantar allà dalt, amb totes aquelles dones. I li he dit, i en canvi m'ho he passat molt bé i hem tingut una mica de calor. Doncs això de fer d'artista per un dia, trobo que és molt xulo. He aparcat els pernils i els vins i aquí em teniu. Espero que vosaltres us ho passeu tan bé com ens ho estem passant nosaltres. Doncs a aquestes alçades de la vida m'ha tocat posar-me en aquest grup, m'ho estic passant molt, molt bé. Avui hem enregistrat, cosa que no havia fet mai, i m'he passat pipa. Passeu-vos tan bé com jo. Escolteu una cosa, tan parlar de la calor, tan parlar de la calor, tan parlar de la calor. I lo bé que us estem passant. Això què passa? Jo m'he marcat molt, però estic guapa igual. I tan contenta de que tot això ho pugueu veure tots vosaltres, que ja veureu la bé que us ho passareu. De la gravació m'han telefonat perquè tenia hora a les 6 i m'han fet venir ràpid perquè ja es veu que ha anat molt bé la cosa. He arribat allà, no he sapigut ni cantar, però bueno, tot sortirà bé i espero que us agradi. Bé, doncs, aquesta tarda, després d'anar a passar una miqueta de calor, enyorar una miqueta a la platja, a la piscina, i cantar i fer algun altre call i una altra gallina, ens ho hem passat divinament i esperem, de veritat, que tots gaudiu el que hem gaudit nosaltres fent aquest espectacle. Va per vosaltres. Doncs bé, no sé massa què dir, però després de tota la tarda dir tonteries i bogeries, ha arribat l'hora de parlar, ja no sé què dir, com sempre, m'enrotllo, però bueno, en Jaume ens ha hipnotitzat com sempre tota la tarda, ens ha fet creure el que ell ha volgut i ara ja acabem i esperem que us agradi molt, com han dit totes, un petó. Bueno, jo ja no sé què haig de dir perquè totes ho han dit tot, però bueno, el que sí que haig de recalcar que ens ho estem passant molt i molt bé i que vosaltres també us ho passareu igual de bé. Hola, bona tarda. Jo la primera vegada que em vaig gravar li vaig dir a la Rosa, a la Lola, a la teva dona, que estaves boig. Continuo dient que estàs boig, però també he de dir que l'experiència aquesta experiència jo crec que no la tindré mai més a la meva vida, perquè m'ho estic passant tan bé, dic que només això ja val per tot. Bona tarda, ja és l'últim moment de gravació i tot, esperem que us agradi molt, nosaltres ens hem passat molt i molt bé i realment és una experiència que si algú s'hi vol apuntar, que ho faci perquè val molt la pena. Un petó ben gros a tots.